Advanced Driving Center aquesta nova generació del Golf, el nou Golf 8. Hola, qui tenim avui aquí amb nosaltres? El nou Volkswagen Golf 8, un model que encara fa que perduri la saga Golf dintre del grup Volkswagen. Aquesta unitat en concret és un model 1500 TSI amb 150 cavalls i un canvi DSG de 7 velocitats. Des del meu punt de vista és la combinació perfecta i ideal per la nova era. Què podríem destacar d'aquest model? Ja ho podeu veure, el frontal, l'estètica, el restyling que li han fet actualment, les òptiques, la part de darrere, però sobretot, si hauria de destacar alguna cosa i que pot diferenciar respecte al seu model anterior, és a l'interior. A l'interior està totalment renovat, les pantalles tàctils, més grans, més espai, més tecnologia, tot està molt més avançat. Jo crec que aquest model en concret donarà molt a parlar i està a l'alçada de la marca Volt. Per tant, la meva nota és molt bona. Gràcies. Doncs així està la prova del nou Volkswagen Golf 8, la nova generació. Esperem que us hagi agradat. Ens veiem en els propers vídeos, però sobretot no t'oblidis de subscriure't. Fins la propera!